Hola Cubixeros, què tal? Com esteu? Doncs en el vídeo d'avui, com ja haureu vist en el títol i en la miniatura, doncs sí, resoldré aquest cub d'aquí, és un 3x3 gegant, o sigui, el vaig aconseguir en una fira, em va tocar en una fira, i mireu com gira. O sigui, primer de tot, si el mireu així, veieu cara blanca, cara vermella. Però és que així hi ha blanca i groga juntes. Això mai pot estar en un cub. Mai. I doncs, bueno, com heu vist per al canal, he pujat 2 vídeos fent speed cubing, sí, amb el 2x2. És per un torneig que vaig fer, i els vaig gravar en castellà perquè, bueno, era de... si no, no m'entenien, perquè no eren de Catalunya, els que feien el torneig. I doncs, bueno, res més, segurament borraré aquells vídeos perquè, bueno, no els vull al canal, vale? Doncs, bueno, comencem. Vaig a desfer-lo una mica, intentar, perquè, clar, això costa més de desfer. I doncs, bueno, vull que deixeu un like, que us subscriu si sou nous, perquè estem a 48 subscriptors, queda poquet ja per als 50, o sigui, queden 2 subscriptors i em faria molta il·lusió arribar als 50, perquè clar, d'aquí al 1 de maig ja farà un any que em vaig crear el canal. Doncs em faria molta il·lusió que en un any pogués fer ja 50 subscriptors. Bueno, ara el que vaig a fer és fer-lo. Primer el que faré serà la creu. Ho faré amb el mètode principiants, perquè el Friedrich l'estic aprenent, el mètode Friedrich, però el reduït, que no és el mètode Friedrich, per qui no ho sàpiga, és el mètode professional, però hi ha el professional i el reduït, el complet i el reduït. I doncs jo estic aprenent a fer el reduït, el tinc sé més o menys, però em falta acabar de saber alguns algoritmes. I doncs, ja veieu, això és que costa moltíssim de girar, costa molt. Ja l'he resolt, sembla que serà la tercera vegada que el resolc, ja el vaig aconseguir a l'estiu, o sigui que, que en no sé quants mesos només l'he resolt 3 vegades. Doncs, he demanat uns cubs per internet i que m'arribaran d'aquí uns dies, m'arribaran uns cubs. I doncs, gravaré un unboxing i m'agradaria, si el pogués ajuntar amb el vídeo que faré dient que ja portem un any, faré un vídeo, justament l'1 de maig el penjaré, quan vaig començar. I, ara, com esteu veient aquí, estic fent la corona, d'aquí, i és complicat, complicat és. Mireu com s'encalla. Només em queda fer aquest i aquest. Vaig a fer... Ostres, els dos els tinc aquí posats. Com us he dit, gira fatal, fatal, però era d'una fira, no puc esperar gaire més d'una fira. O sigui, no sé si... no té ni corte d'esquina.
sigui, no, de vegades se'm bloqueja i no puc acabar de fer girs. O sigui que els he de fer cap a l'altre sentit. Ai, per favor, el que m'està costant. I doncs, bueno, durant aquests dies, o sigui, canviaré les miniatures dels vídeos i posaré més o menys fotos dels cubs. O sigui, si per exemple faig un tutorial de qualsevol cub, doncs faré una foto del cub, així xula, i doncs la posaré de miniatura. Vale? Com veieu, ja he fet la creu d'aquí dalt. Ara el que he de fer és els centres. I ara el que faré serà, encara no tenim tots els centres, una altra vegada. Costa, i m'estic fent una mica de mal a les mans. Vale, ara el que faré serà fer... O sigui, el cub és tan gran que quasi... O sigui, talla una mica la càmera. O sigui, la visió de la càmera talla una mica. Vale, ho fem aquest algoritme per última vegada. Uf, que complicat. Acabarem les mans. Vale, ara només he d'orientar les cantonades. Els últims moviments. Els últims moviments. Ai, queda poc, queda poc, queda poc. L'últim. Els últims girs. Va. I... acabat! Repte superat! He fet el cub més gran de la meva col·lecció i el pitjor cub de la meva col·lecció. Mai més el tornaré a fer, mai més. Aquest cub ja se'n va. No, no és broma. Estarà a la col·lecció, perquè bueno, queda maco. Mentre no el posi així, que es veu això, queda maco. Doncs bueno, fins aquí el vídeo d'avui, espero que us hagi agradat. Si és així, deixeu un like, subscriu-vos. Aquí us deixo el meu canal i aquí un vídeo anterior, que serà... bueno, ja el veureu. Adeu!